I el millor plat per menjar quan tens ressaca? He preparat uns tier list, sabeu què és? No. És a dir, heu d'ordenar de l'1 al 5, algo que us diré. Comencem per tu, Lluc. Ordena de l'1 al 5 les següents marques de xocolata. Milka, 2, Valor, 3, Toblerone, 4, Nestlé, 5, Ferrero Rocher. 1. Sí? T'ha sortit bé? Mira, canviaria Milka per Ferrero. Milka, el número 1? Milka la ficaria el número 1. Doncs número 1. No per bona, sinó pel que han aconseguit fer Milka. O sigui, el millor xocolata del món diu que Milka és la millor xocolata. No. De les 5, de les 5. Ho ha dit, O sigui, han aconseguit identificar el color lila amb la xocolata, Sí. que abans de qualsevol racó del món vam estar a Marroc fa 2 mesos i al puto mig del desert hi havia xocolata Milka, Molt fort. que no es desfeia. I de color, Sospitós, ja. però sí. Bueno, I és una xocolata que és sucre, però és, bueno, bona. Amb xocolata amb llet i sucre. Vull dir, no té més, però han aconseguit un màrqueting brutal. Vale, per tu el tinc, espera, te'l fico amb el mòbil perquè no me'l llegeixis. bueno, però vull dir... Perquè si no No veuràs... soc gens tramposa, No, però em pots fer-ho amb el però si no mòbil. veuràs. A veure. T'ha sortit bastant bé, La veritat. Sí. Sí, has quedat. Hagués pogut quedar pitjor. Vale. Tier list de menjar de Catalunya. Vale. Ordena de l'1 al 5. Sopa de galets. 2, Trinxat de la Cerdanya. Complicat, 3, Pa amb tomàquet. Ui. 1, Calçots. 4, Cargols. 5. Tu els he quedat Bé? molt bé. Sí, bé. També he inventat amb el pa amb tomata i he dit ai. És que, clar, el pan... O sigui, com seria el vostre pa amb tomata perfecte? Amb un pa impecable, de pagès, ben parit, tomàquet sucat i no ratllat i fotut. No, sempre Això sempre que fan, sucar, això que fan al Sucar, torneig sí. de futbol sala i entrepans amb tomata. I allò allà amb tomata, la gerra, allà. Sí. No. Amb molt oli, sal, Gruixuda. per anar bé, i fuet de Vic. Bueno, ja estem parlant de pa amb tomata, Què he dit aquí el fuet de Vic? A més que sempre l'agafa de la Garrotxa, flipo. Bueno. Apa! Seguim. Jo us diré 2 opcions i m'heu de dir quina preferiu. Vale. Pizza amb pinya o pizza amb xocolata? Pizza amb xocolata. Bueno, un moment, ha de dir tomata? No, la pizza. Com? No ha de tenir tomata. No. Pot ser massa de... Jo, xocolata. Massa de pizza amb xocolata. Jo també, xocolata. Següent, fuet amb Nutella o bacon amb Nutella? Fuet amb Nutella. Bacon amb Nutella. Jo fuet. Bueno, Allà... El bacon s'utilitza bastant amb snacks de xocolateria. Ah, sí? Sí. Uau. Però Xocolata amb bacon. més coses, més coses. Pasta amb ketchup, o sigui, pasta sense cap salsa, pasta blanca amb ketchup o pasta amb maionesa. uf. Sola no pot ser, no? No, sola no. Jo maionesa, fondo. Jo també. Maionesa al fallo. I pimentón de la vera, aquí una mica, fondo. I l'última, Oreos amb tomata solís No, o Oreos amb salsa 4 formatges? amb salsa de 4 formatges. Formatges. Sí. Sí, a veure, solís no. Hi ha un maridatge del làctic de l'Oreo. Hi ha formatges com un postre, en realitat. Ah, sí? Home. Sí, home, sí. Sí, en veritat sí. Sí. Bueno, tomata podria ser, també, Tomata també podria ser, marmelada de tomata. Quin postres us feu sempre? Allò diuen 5 o 6 postres i el típic, pastís de formatge. Escoltes, pastís de formatge. O sou que aneu Jo provant? tiramisú. Si hi ha tiramisú... Hi ha team tiramisú i team pastís de formatge, normalment. Sí. No, jo... Gelat de vainilla. No soc d'allà, no. Però sí, gelats o mel i mató, també. Molt català, Tot molt català, Ha de dir que el gelat de vainilla l'haurien de prohibir. O sigui... És que no és vainilla, llavors ja... Quan és un gelat de vainilla que és groc, no té vainilla. O sigui, literal. No, La vainilla és fica negra. sabor vainilla. La vainilla és negra, són puntets negres. Llavors, un gelat de vainilla ha de ser groc. blanc amb puntets negres. Aquells puntets negres és que és Si no vainilla. t'estan- He viscut tota la vida enganyat, Tota la vida. Si un gelat de vainilla groc... O sigui, ara vaig al súper i veig un iogurt de vainilla i és groc, no és vainilla allò. No, bueno, però Un aroma el que és de rosa sabor. tampoc serà rosa per la maduixa. Ben t'ho dic. No, ja. Vull dir... I el millor plat per menjar quan tens ressaca?
Pasta, sens dubte, pasta. I si és carbonara, Fa millor. bastanta bola, Què dius? Pasta amb ous, així... Jo soc bastant sens dubte. meló, pinya, agut, que refresqui. Aquest nen no ha begut mai. Home, no, Home, pasta. meló. Pasta a la carbonara... I o necessites allà un recovery total. Pasta, i si faràs meló. Ah, meló amb pernil.